Amposta va esdevenir el centre de la motonàutica catalana, acollint durant tot un cap de setmana proves dels campionats catalans de motos aquàtiques i d'endurance. La tercera prova del Campionat de Catalunya de motos aquàtiques, amb Jordi Tomàs com a gran dominador, va ser l'encarregada d'obrir aquesta doble jornada. L'ampostí Tomàs, que corria a casa, no va donar opció als seus rivals i va guanyar amb claredat. I després de les motos, Amposta va ser escenari de la cinquena i darrera de les cinc regates previstes per al Campionat de Catalunya per a la categoria Endurance, una categoria composta per embarcacions derivades de la construcció en sèrie o directament construïdes en sèrie, de fins a 8 metres d'eslora, la qual cosa agrupa embarcacions molt potents propulsades amb motors de 300 cavalls o més. La regata de les Terres de l'Ebre es va disputar en dues mànegues sobre un circuit rectangular amb dues rectes d'un quilòmetre de longitud i un perímetre total d'uns 2.200 metres, que incluïa el pas per sota del cèlebre pont penjant, imatge tradicional d'Amposta, i que resultava molt espectacular. A més, el fet que el marge esquerre del riu no estigui urbanitzat feia que les onades generades pels deixants de les embarcacions no rebotessin, fet que permetia desenvolupar les màximes velocitats. Home, el nivell aquí és realment alt, perquè de fet en aquesta cursa en concret no han vingut, però hi ha un subcampió del món també, hi ha un campió d'Europa d'aquest any, del 2014, hi ha nivell aquí de fet, però la motonàutica no és ara que hi hagi nivell aquí, sempre s'ha corregut en motonàutica a Catalunya. El que passa que ara aquest any s'ha recreat aquesta categoria que la gent està posant moltes ganes i moltes forces, però l'experiència hi és de fet. Ho valorem molt positivament, estem molt contents, hem disfrutat molt. Ens serveix d'entrenament per posteriors curses que estem aprenent i per nosaltres és un repte que cada vegada pues, que anem sortint pues, anem aprenent i això, no tenim més canya cada vegada. La primera mànega va ser guanyada per l'embarcació de Xavier Tur i Lluís Jiménez, seguits per l'equip de Sandro Peluca i el de Peter Tarrida, amb Alberto Galtés. Però l'embarcació de Tur Jiménez es va variar a la segona mànega, per la qual cosa van guanyar Tarrida Galtés, que amb aquest resultat es van endur la regata en la seva primera participació al campionat. Tot i així, després de les 5 regates disputades, el primer campionat a Catalunya d'aquesta modalitat d'endurance és per Jordi Olesti i David Burgos, que tot i no participar en posta, es van alçar com a nous campions catalans d'aquesta modalitat.